més tranquils per la Costa Brava, L'únic fa cara de bon nen. Porta 40 anys amb la càmera gravant-nos. Ah, mira, jo fa Colacao. Jo crec que no ens cal, un Colacao. És que jo em foto Colacao. Bueno, Fem cacaulat, que està més bo. Cacaulat, és un... La veritat és superempalagós, fill meu. I aquí t'ajudes. No, que quedarà molt guapo. Quedarà molt guapo. Vamos. Pillatuna. Una sí. Hola, però que això és totxíssim, això, No da igual com valgui, No, però no, fem segur, o sigui. Això perquè no està a Sabadell, perquè si no, no en quedarien. Som a Naura per aquí, per Palamós. Bueno, tu i jo ara ja no podem entrar a Mira, Costa aquests són els Este. d'abans. Per què no? Ah, no tenim DNI, és veritat. Estem tornant als fucking carrers. Ens hem plantat per al carrer Major de Palamós, pim, carros plens. Com si haguéssim robat de la Sí, compra. sí, semblava que haguéssim robat tot. Increïble, això, Tothom ens mirava. Ha sigut dels moments bastant èpics. Ah, hem de quedar... A quina hora voleu tornar de Viaut? Ai, de Costa... Hola. Per què? Perquè verificar el taxi a veure si pot venir. Mira, amigo de premsa, no de premsa. Hola, premsa, què opines, Uri, de la nit? Què opines de la nit? Primera nit, primera festa, Costa Este. Top. Jo no diem mà. Jo i el teu amic és un retrasat. Va, tira't aquí al mar. Aquí està molt bé l'aigua. Tira't amb calçotets. De l'1 al quant? Deixa de filmar. De l'1 al 10. Va. 3, 2, 1, 2. 5. Què fas? Però que no pots tirar, quan Clar que acabes. puc tirar. Clar que no, abans aquest manargument no m'ha deixat tirar. Puc tirar o no? No, Quan? tirant un xut. Cai la No, puta si xupes no pots robar, Uri. No, com era? Carta en mesa pesa. Vamos, let's go. No, pareixes molt... Temazos, no, Cruz, Però què és aquest DJ, tio? Que el següent escoltaràs dels Beatles. També hi ha de Beatles. Molt rara, perquè la que m'ha despertat... No, abans la tenia al cap. Bona tarda. És que com et mola, Després És de l'MVP. nit lesiva ahir, Jo fins i tot agafaria Avui càmera així com... anem Uah, és a que la No platja. s'està veient res, Però tenim fer alguna patxanguilla, així, o alguna que ens Tenim trobem, bola. no? Tenim bola. Però aquesta platja no anirem, la A dalt. La del benzina. petroli. No n'hem acabat, tio. Després de la platja hem acabat a un barco amb el nostre amic. Ens acaben de seqüestrar. No, no. So many days you hid the truth, praying for that moment and someone to. Passet, ha entrat, Un passet. No ho has gravat? Ha sigut... L'ha fet fatal, no? Ha caigut així. No, ho ha fet fatal, bro. Vaig a fer-lo, va. First time in a long time, hurting deeply inside. First time in a long time, hurting deeply. Trust who? Watching my back even when I'm in the booth. Oh, trust who? Doing my thing, but I'm down to come clean, not like you. I wanna make you feel the weight off your shoulders too. I'll take it. Et faré entre l'així amb una mà. Així. Para, així, para. No, però a part continuem el palmell de la mà, fent-li així, Mira com puja. Ni ho vull veure.
a 4, 2,50. 10 eurillos, ostres. Això puja més ràpid que el taxi d'ahir, Marc. No, però bueno, que posa-li, són 3 euros. Brrr, 3 euros ens hem gastat. No, gozada, pensant que costa això 200 euros, de locos. Sí. Bernat, que ha pujat una mica més. Patrocinat per Espai Periago, S'ha de dir que està guapo, vull dir, una gasolina d'aquí al port, vull dir, és com concepte bastant guapo. Sí, vale, 12, No sé, és com, vens aquí... Home, és l'única manera que pots fer-ho. Vale, són O sigui, és l'única manera que pots fer-ho, però 3,08. em sembla curiós, saps? 3,08. Ui. Lo blanco pots trepitjar, de fet és millor. Opa. Ah, Lola Queen és aquesta, peligrosa, per això li dieu això. Vaya, ya te importa la Vipito, nen. Hola, que locura. Ara ets així? Calla. Au i amor. Se li ha quedat... Hola, bro. No, ja És que són una merda, aquesta. Graves una cosa d'aquesta. Mira el capitán. Capitán. Mexicano. S'ha de dir que no innovem gaire amb els menús. No, la veritat és que... Literalment, hem comprat literalment quasi el mateix que a Menorca. Però bueno, està bo. Aquest cop el pollastre no se'ns ha caducat. I aquest cop sortirà bé, jo crec. Sí, perquè sí. tenim les medides bastant bé. No seran aquests. Ni bacon raro. És el teu moment, Uri. Bones. Ara ja No hem anat a falla. la platja, hem anat a fer una voltica amb els... Amb el barco, està tot gravat, ja ho han vist. Perdó. Estem a I ara? iogurt. Iogurt. Una mica de mango, sisplau. Sí. Jo faré una altra Què estem menjant per aquí? Gravant. A veure, Marc Sanahuja, què estàs menjant? Un poke. Un què? Un rrr. Tu, Periago? Periago? torrada. A veure, enfoca la càmera. Que no enfoco. Vale, ametlla torrada. Xavi, què estàs menjant? Haribos. Hòstia. Bon. I el mismíssim Bernat Cardenal. I un potingue de tot. Fresons. Amb fresons, pip... I ara anem a disparar. Oh! 10. Doneu-li un premi, aquest nen. Que les fot totes. Doneu-li el patinet. Doneu-li l'escúter perquè... O el oligopoli. I tira 2. Però aquest nen... Mira, fica el 10. Però aquest nen és un prodigi. S'ha disparar coses. Jo si fos un ocell estaria però volant a prendre pel vent, perquè és que l'Ori amb una escopeta em donaria por, jo si fos un ocell. Vigileu. Be quiet. Passa, Va. Porteu aquest noi a un camp de caça. Quants són? 25, no? Sí. T'han robat o no? De fet, tampoc Molt bé. Explica la teva indignació amb això. Per què? Sobre això. No, sobre el vacío legal. No, doncs perquè hi ha un moment que es queda la pilota... Clar, és que la pilota es queda com entremig de la valla. Això legal que és 15, haurem de tirar línia d'allò del per veure cap a quina banda Tirar-lo fora de joc, no quasi. I collons, no et donen res de protecció, pensar unes ulleres, un traje d'aquest... On ens acaba de portar l'Uri? Estem en un pub irlandès. Ambient impressionant, Vull dir, això està rebentat. No, Bernat, si és per nosaltres, Bernat. Ah, claro. l'edat. Ja, aquesta és l'altra. A veure. Ballem amb la camarera. Ens ha arribat un mojito, Coca-Cola, Nesté, agüita. Sempre sants, no, Bernat? És que molta set, deshidratació. Petitó vol un polo. Qui? El petit Xavi. Xerif. Però, que mal, et fa bracet. Ja, però és que mira això, tipus... Se'l marquen les curves. No, però una M està bé. El dia dinem dilluns. Cal Winnie the Pocket. Oh, que locura. Ai, que bon val. Jo crec que és de les primeres coses que veig amb el meu nom. El teu DNI. Aura. Què menges?
Iogurt de préssec. Marc, saluda. Hola. Hola. Vam a fer protecció marroquina. Cruz és el teu moment, com sempre. Que on estem anant? Estem anant a una cala. No sé com es diu. Bueno, però nosaltres tampoc. swimming. Anem a descobrir una mica què hi ha per aquí. There must have been an angel by my side. Something heavenly led me to you. Look at the sky. It's the color of love. Hem anat a la cala, vigila que una bola. Ai, Sí, hem anat a unes cales, pim, però... hem tornat, Hem berenat, berenat. però ara a la platja gran a fer un canokai, uns xuts, Però vigilant sempre la gent. sempre. Tira't algú, tira't algú. There must have been an angel by my side. Something heavenly came down from above. He led me to you. He led me to you. He built. Què t'ha passat, Marc? Mira, Estàs a la sorra, però mira jo, mira. que fot molt mal, això No em tinc el peu. Jo se m'ha calmat. Estem anant al temple de l'Uri. Ui, ensenya les llumetes. A te casa estem anant. Tornem, la senyera, volem la senyera. Aquí, els tiros. No, però que jo vull 2 senyeres. Avui et faràs 200.000 punts, no, Jo Uri? vull 5 senyeres. Bernat, quants som? Som 1.200 punts perquè cadascú se'n vagi amb una senyera a casa. Toma, ja. Una calentada de l'Uri, Li ha fotut 20 pavos, 55 tiros. Veia el mestre. Vinga, dos. Comença bé el petit. S'ha passat el joc, Tot buit. És increïble. L'artista. Has de dir que per motiu, Per què hem comprat les coses? Primer de tot, la mà, perquè ho volien... Per robar folis. Per robar folis. Ho volien les persones que estan gravant. Llavors, la senyera, és que a Catalunya... falla. No ha volut comprar d'Espanya, molt lleig. Puta Espanya. Una baraja de pòquer. Vale, bé. Per què? No sé, no tinc ni puta idea de pòquer. Unes cartes de Pokémon. Perquè Sí. Som el virus. que es poden revendre molt bé aquestes Això és cartes. fals. Això es fan falses, primer de tot. Sí. I per últim, No. I per l'hora del pati. Per fer cardio, no sé. abans d'anar a sortir a córrer. Molt bé, Uri. Top. Estem veient el Mundial. Veia partidet, Putos gavatxos. Que malos que són. 4-0, primera part. El community manager. Vaya locura de partit, 6-4. Jo he dit abans de començar, ojalà sigui un partit amb molts gols. I ara, festa. Uri, No hi ha res de festa. me'n vull anar a dormir. Bernat s'està clapant. Me'n vull anar a dormir, Uri. Està al pic de la seva vida, aquest tio. Tu. Jo. Ara un gelat, pim. Lamine Yamal avui a la final del Mundial per la banda. Merci. Opa. Opa. Merci. Un dia més que anem a la platja. Parasol està curiós, aquest parasol. Està molt curiós. Aixeca el parasol. Aixeca una mica de fail, aquest parasol. Avui, aquesta tarda, planazo. Sí, sí. Planazo. Oriol semblarà Ja Usain Bolt. comencen a haver-hi nervis, ja, Comencen a haver-hi nervis ja per la final.
Anem a Platja d'Aro, volteta, sopar i pim. I a córrer. Bueno, sí, i a mirar la final. Explica el plan Mentre d'aquest estiguem senyor veient el Mundial, aquest senyor d'aquí què farà? Anar a córrer perquè no vull veure Espanya. ¿Cuántos kilómetros? 8 quilòmetres. Focuset, mientras todo el mundo mira a España. Jo fumo. No, yo da, tipo, Va, arriba a ser solo qualsevol por la cosa. serie, hay gente a la... Què serveix això? Això bombolles, 100% a fer bombolles de sabor. Si és que puta Espanya. Joder, Uri. ¿Qué es eso? Camiseta para mí. Del meu tallatge no hi ha. Això se n'hi vas embotit. Una M. Que sea. Està, però no teniu que aquí posa Adidas? No, otros sitios, madre mía, 10 euros, una barbaridad. Y las camisetas, 50 euros. Pel coll. Sí, sí. La portem així, sana? Se'n va. No suporto això. No, no. No hi dono amb aquest fill. Ara li hem que ens piquin la cara. Adéu. Ja comença el running, comença a córrer ja. Tu, això és increïble. Hem creat aquí ja... No, hem creat ambient, un bar tancat amb la tele oberta. Increïble. Pues aquí ens plantem, no? Sí, no, i aquí em A veure aquí a la final, regaladíssim. Hem creat ambient aquí, petao de guiris. Canvi de local, Allà ens fèiem fora al moment. Aquí estem. Estem a sobre de... D'una maceta. Bueno, Més tranquil. l'ambient està aquí. ¡Epa! O sigui, de relació. Pròrroga. Quins nervis! L'emportem. La Villa Val. Cada día te quiero más. La Villa Val. Ahí. Ponle el Xavi. Yo soy español. Yo soy español. Increïble d'aquest tio. Estem ja aquí. Estem a Palamós ja. Són ja quasi les 3 i a veure si... Aquí hi ha algú. Aquí Ens quedem aquí una estona alentando la No, afición. però podem passar per aquí al davant. Sí, completa locura, Platja d'Aro. Sí. I s'emporta la càmera, Tasso de l'hòstia. s'emporta la càmera el xaval fins les 3 del matí. Li he fotut bastants ous, per emportar-me la més allà càmera. que la gent no estava a la mar de tranquil·la, no? No, la gent anava loca, però bueno, s'ha vigilat. Anem a un restaurant a dinar. Un restaurant que ens porta el nen d'aquest d'aquí, que diu que està molt bo. Bueno, què he d'explicar? O sigui, ahir que vas venir corrents, com va anar tot. Esteu ara al blog. Va anar bastant bé, vistes bones, em vaig cansar una mica. Tinc els quadríceps amb més agulletes. Quants quilòmetres? 8 quilòmetres. Vaig haver de parar perquè és que si no em moria. Parar ja. Mira, a veure si t'enfoca. Fium! Allà al final, la muntanya aquella.
Vaig agafar unes cuines. Una mica aquí d'aperitiu, fes una catació. Això. Aquesta defensa cruza és boníssima. Què, com has vist la paella? Bueno, és que paella jo crec que li diuen arròs malós de París. Ella s'enfadarà els valencians. No soy paella, pero esto no es valenciano. Mira, val perla que t'ho ha dit. Paga el niño. Com escriu podcast? P-O-D-C-A-S-T. Les fruites jo faria fresonets. Ja tenim els nens contents. Salsa frutes del bosque, tu. De fresons. Ja, jo volia provar. No, tu volies tot. Tu volies tot. Vas dir, tot. Em puc posar tot? Fot-li una, fot-li una. On anem, Marquitos? A comprar. No, anem a la platja, anem a la platja. Després, toma. I així no et cremes. Així no et cremes. Tu, que olora molt malament. Què dius? Si olora tot ve de bé. No m'agrada aquesta olor que és de canela. Estic anant cap a Rialp. Últim dia. Últim dia. Dinat, anem a fer un iogurt, per despedir una mica. Hem gofat bastant, la veritat. Jefe! Jefe! Ahir vas fer mal, Jo crec que et van fer mal. Bueno, vlog una mica improvisat, la veritat, no sé com haurà quedat. Un dia hem gravat molt, altres poc, però bueno, ha quedat guapo. Tu et demanes o no avui? Jo vull un crep, no sé si em fa. Bueno, l'Uri no falla les creps amb el Cruz, Què fas? El color que et vingui més a gust. Blau. Groc.